Bon dia, molt bon dia. Seguim amb el tercer vídeo del canal, que avui també és improvisat i bé, veurem què ens depara eh, el comentari que vull fer avui, que és sobre la decisió de la Lliga Universitària de Basquetbol i també la superior, o sigui, l'estatal, de participar en concursos de menjar i de begudes indiscriminadament. Bé, crec que és un problema de base, de mig centre, de l'E i de pivot. És un tema excepcional que hem de viure en primera persona per entendre per què relaciona públic, marxandatge, música, cheerleaders, vendes de samarretes, vendes d'entrades, estadis i sobretot, gent del públic. La gent del públic és la que connecta amb els jugadors que tenen una retribució molt elevada i que, per tant, inclouen dietes i viatges al seu... Bé, diguem-ne que al seu entorn més proper, no? Perquè si ells es mouen, ells també reben dietes i ells també reben sous. Quin és el problema? El problema tenim és que la Lliga fa 2 o 3 anys es va aturar completament i fa aproximadament 4 o 5 anys hi han hagut el registre del bar, el registre de, de la promoció sobre, sobre les bases, no? De participant, és a dir, dels anuncis que es feien en les samarretes, no? Hi va haver molta crispació al voltant d'aquests temes i és un tema que per fi aquí esperem que es pugui aclarir una mica. Jo només dic que eh, aquest món és un món que es tria, no és un joc a l'atzar. Els que competeixen són gent experimentada, no és algú que està a la cuina i de cop agafa una espècie, la mescla amb pollastre i li surt una pasta groga que li podríem dir curry, vull dir, no, que en curry no estem parlant de League of Legends, és curry. Com tots sabeu, és aquell famós jugador de, de la Lliga NBA, National Basketball American, que en versió literal, o sigui, en versió espanyola seria American Basketball National, i que és allò que fem oïdos sordos, entrem al camp, aplaudim, tirem des del mig del camp, de la cistella, a veure si entra, fem dobles tombarelles, trenquem... El que abans d'aquí era el, el joc més simple de trencar les xarxes i promocionar-se. Aquí, ara, allà, és com que les xarxes ja estan trencades i que s'ha de interevolucionar sobre el paper mullat de les grans empreses. I això està molt bé, això ho celebrem i des d'aquí enviar el meu missatge d'agraïment a l'esforç titànic que han fet molts components de la Lliga Americana, que he tingut el privilegi de conèixer amb anterioritat, i així com també la Lliga de Futbol, que han tingut molt bons resultats. Uh, Hi ha hagut joves promeses que han destacat pel seu domini i estic molt orgullós d'haver sigut partícip
d'aquest coneixement de la speaking language, i la veritat és que és un tema a parlar bastant, bastant arrelat ja dintre la religió cristiana, de barrejar. Bé, al final són diferents cultures, no?, que es basen en terrenys que són abruptes o, en el seu cas, eh, multiestatals. Aquí és multicultural, no? És un centre com de formació molt gran, no?, tot Europa, i allà, en canvi, és un centre de formació, doncs, arrelada a l'estereotip potser més clàssic, no?, d'evolució i de permanència eh, amb el teu entorn. La veritat és que eh, no es parla sempre d'orgull. Abans sí que es feia, ara ja s'ha deixat. Ara és un tema que va més enllà. Crec que hi ha hagut evolucions cap al sentit de que tota la relació que es tenia amb la lliga anterior, a la, a la promocionada els últims 10 anys, ha sigut clar domini de la permanència de les velles glòries que havien penjat samarretes als estadis, i que per tant no tenien el comportament adequat ni dins ni fora del camp. El tema de les begudes energètiques, aquí van entrar, no?, els sucres, i tots aquests rotllos que al final ens han aquí induït a programes d'espia al govern i tal. Bé, aquí és on volia arribar jo amb el tema del bàsquetbol. No és fàcil ser jugador, no és fàcil ser un component d'un equip que, que mou milions com és el marxandatge musical, i no és fàcil entendre el perquè de l'evolució d'un jugador d'una fase d'estil de joc cap a una altra. Aquests són els meus 3 tips bàsics d'aquest vídeo. Espero que s'entenguin les relacions que hi puguin haver un cop visualitzeu el vídeo, i després de 5 minuts o 6 que portem ja d'enregistrament, que es pugui veure pel per què em fascinava tant aquest tema, no?, de dir, és que, ostres, jo veig gent que tira endavant diners, no?, que inverteix en empreses, i que no sap realment quin és el seu porvenir dintre del terreny de joc, que al final és trobar-se amb gent i connectar una mica a nivell psicosocial, que ja estem parlant de tecnologia i feina, o psicologia i entorn de treball, o entorn de treball i lloc d'entrenament, no? O lloc d'estudi i lloc de treball. Bé, hi ha com 4 escenaris possibles. També hi ha el de viatjar, el de conèixer nova gent, no? Eh, el de les... com ara se'm marxa al cap, el dels hobbies. Els hobbies també són molt importants. Tenim les xarxes socials que han promogut eh, enormement aquests tips. No és psicologia, això és psicologia inversa. El que us estic fent ara, no us ho creieu. Hi ha psicòlegs molt millors que, que, que escoltar un vídeo que us parli de per què hi ha hagut canvis que han fet evolucionar molt ràpidament la societat en 3-4 anys, els últims 3-4 anys, i per què era com la integral viva, no?, de tot un seguit de persones, estudiants i promocionades que havien invertit molt de temps
en gestionar els hàbits de comportament d'uns pocs nivells socials de la població que potser havien tingut més problemes degut a la forta dependència econòmica d'aquests sistemes de monopoli econòmics. Bé, crec que no ha canviat gaire. Eh, la política és la política, segueix sent igual per mi, per ell, per tu, per vosaltres, per nosaltres, per ells i per la gent que va a missa encara, que cada vegada són menys, però cada vegada són més els creients que volen un canvi real a la societat i que es diferenciï del que realment vivim molt jovent i moltes persones grans que conviuen amb nosaltres i que també eh, entenen millor els seus dubtes ara que nosaltres els nostres propis dubtes i que per tant som descendència directa dels seus avis, de les seves pares, de les seves mares i de la seva gent més privilegiada que hagin pogut estar amb nosaltres. Eh, Ara aquí ja me n'estic marxant del tema. Fa molt de temps que no jugo a bàsquet, fa molt de temps que no jugo a futbol, fa molt de temps que no faig música, fa molt de temps que practico l'art d'això, de desenganxar-me del món aquest superficial que ens tenia enganxats als nostres hobbies a partir de la feina, no? I que ha anat evolucionant amb, amb un entorn ara ja més televisiu, no? Sobre programes que donen per figurades les nostres estones de feina i de descans amb contraimatges del que realment són les xarxes d'entreteniment més bàsiques com és la pel·lícula i les sales de cinema que són imatge viva del que succeeix en el nostre entorn i de l'acceptació que tenim de nosaltres mateixos, de tots en general, tots dic tothom, tota persona viva tingui més o menys problemes o més o menys realitats o més o menys decisions que hagin sigut potencialment directe punyents, o sigui, de punyent cap a l'afectació pròpia envers la seva realitat que l'envolta i no només la familiar, no? I això és un tema molt que s'ha de tractar, no parlarem més a la inversa, sinó que s'ha d'acceptar i que hem de tirar endavant entre tots per poder concloure aquests actes d'afectació. Moltes gràcies i espero que us hagi agradat el vídeo. Un petó i a seguir les nostres vides.